tenim el deure professional i els pares el deure paternal, de fer sortir de dintre dels fills i dels alumnes allò que porten de bo en quant a capacitats, en quant a possibilitats i en quant a nivell de sensibilitat. Aquesta és la nostra funció, aquesta és la nostra missió. Depèn molt de la nostra voluntat, de la nostra dedicació i del nostre afany de fer-ho bé, que els resultats siguin autènticament bons. Nosaltres ara estem també molt satisfets perquè la vostra presència aquí ja és una resposta positiva, ja és un signe d'aquesta afany, d'aquesta voluntat de fer que d'aquests... El relat que tot just començo a explicar-vos bé podria semblar-se a una llegenda quasi oblidada d'aquelles que, amb una mica de sort, encara podeu escoltar la boca d'algun dels pocs ancians que resten a les masies del nostre país. O un conte o donada amable que repetides vegades els infants canten i et demanen recordar. Jo penso que en té una mica de tot això. En qualsevol cas, conte, llegenda, aventura, tonada o com vulgueu anomenar-ho, posseix la riquesa immensa de no viure en el temps i de tenir com a únic espai a qui confinen les lleis més antigues de l'existència. Si em permeteu, no us desvetllaré encara la meva identitat. Serà més endavant, quan els esdeveniments ho requereixin, per adaptar de no avançar cap detall, per insignificant que sigui, del desenllaç d'aquesta història. Història que encara recorda i canta els nois i noies del poble al qual em referim. Tot comença en l'imprecís instant d'un despertar, quan els nostres ulls, encara dibuixant les darreres imatges del somni que acabem d'abandonar, recuperen el ritme de la llum que esvaeix tota ombra de nit i ens empeny a un nou recomençar. En Jan romancejava la punta lluny, entortolitat amb els llençols de color blau que l'havien protegit a la rosada, allargassant de tant en tant les cames i els peus, els braços i les mans, que restaven sense cap força, esgotant potser els últims segons de son que encara conservava. En Jan regulava un xast. No ho feu vosaltres a vegades? Agafant el matalàs amb les mans, de boca terrosa, amb la barbeta recolzada sobre el coixí, i pressurant el llit d'una banda a l'altra, de dreta a esquerra, ara força, ara curts. Si us ho miréssim de fora estant, quan el mestre que ho penetrava amb els porticons de la finestra, l'escena semblava que succeïa sobre la mar plana i lenta, ben quiet. Tal era la sensació que recorria en el color nutríssim dels llençols i el reflex del raig de llum damunt el llum. La mateixa mar que es deixava sentir tan bon punt en Jan obria de bat a bat la finestra, i s'omplia els pulmons de vent de llevant. Yeah.
portava del llit, en Jan repetia aquesta tonada que li havia ensenyat el seu amic. Ho feia sempre mirant la mar i cantant amb força tant com ell li havia dit, perquè deia que el vent de llevant li agradava que tots els nois i noies li cantessin de bon demà. Aquell dia, però, les coses no començaren massa bé per en Jan. Havia fet molt mala nit, ho recordava com un mal son. Una forta tempesta s'havia abocat damunt del poble i cops de vent enfurismats havien fet espetegar durant moltíssima estona els porticons de la seva finestra. Enmig de l'altra nit, recordava haver sentit estranyes veus que cridaven. En Jan sentia un cor de laments que venien de les altres cases del poble i que deien el mateix que ell acabava de dir. Efectivament, els joves del poble no sabien per quina estranya raó havien oblidat com es canta. I no només això, el pitjor de tot era que la gent gran tampoc recordava haver-ho fet mai. Algú
els havia robat la música. Els dies següents van ésser desastrosos. Els homes no pogueren sortir a pescar, perquè el poble es succeïa una tempesta rere l'altra. Semblava talment que els vents s'haguessin posat d'acord per bufar tots alhora i castigar el poble d'aquella manera. Quan semblava que la tempesta, que durava dies, perdia intensitat, cosa que no era mai certa, en Jan sortia de casa i buscava. Buscant. Un matí trobava on havia anat, i a pujar i explicar els fets tan estranys que succeïen al seu poble i com algú els havia robat la música. El vianant digué a Jan que només que el poble molt poderós ho podria haver fet, perquè la música no es pot perdre així o així. Li preguntà si havia passat algun fet particular al poble, d'ençà que no hi havia música. En Jan va explicar que portaven més d'una setmana amb tempesta. Quin tipus de tempesta? Preguntà el vianant. Tempesta de vent, digué en Jan. El vianant va canviar l'expressió de la cara i va fer un gest de preocupació. És molt dolent qui té la música? Afegia en Jan. I el vianant respongué. Va començar a buscar i a preguntar a tothom en què es creuava per la dona de vent.
que era, tal com li havia dit el vianant, l'única persona capaç de dir-li on es trobava la Rosa dels Vents. Després de molt preguntar, el van adreçar a un bell lloc de mar que, segons deien, havia tractat amb una d'aquestes dones. En Jan parlà amb el lloc de mar i li preguntà on podia trobar una dona de vent per cercar la música del seu poble. Mentre havien anat xerrant, arribaren al peu de l'anomenada Roca del Mort, on el lloc de mar sabia que darrerament hi habitava una d'aquestes dones. Després de les últimes recomanacions, el lloc de mar s'ha acomiadat del Jan i inicià l'escalada a la roca. Un cop a dalt, no va veure ningú. Tot semblava desert. Aparentment, no hi havia rastre de cap persona. En Jan començà a caminar molt lentament, girant el cap a totes bandes i procurant no fer cap soroll estrany per tal de no espantar, si hi era, a la dona de vent. Benvingut, Jan. T'esperava. Com saps, amb el nom? El migjorn, m'ha dit. El migjorn? Vols dir el vent del migdia? Exactament. I com pot parlar-te el vent? Perquè sóc una dona de vent. Et buscava? També ho sóc. He sentit la teva conversa amb el lloc de mar. No ho hauria d'haver fet, ja ho sé, però a voltes no hi puc fer més. Així ja saps el que em passa. Necessito que m'ajudis. He d'anar a la Rosa dels Vents. No és tan fàcil, Jan. La Rosa dels Vents és un indret molt especial. En ell es reuneixen periòdicament els 8 vents de la Terra per distribuir-se als territoris on bufaran. Només ells hi tenen accés. Per això necessito parlar amb ells. És molt urgent. Ha d'existir una forma de fer-ho. Tranquil·litza't, Jan. Primer de tot, m'has d'explicar què és això tan urgent. Si no, no podrem arreglar-ho. En Jan va explicar al fill per banda tota la seva aventura i la necessitat que tenia de trobar la música. És molt estrany, molt estrany. No tenia coneixement que en el teu poble passés una cosa així. Hauria d'haver-ho sabut. Això vol dir que els vents no en saben res de tots aquests fets. És més que això. Ho saben tot. I què hem de fer ara? Fer un llarg viatge. Un llarg viatge? On? Al Palau del Vent. Yeah.
D'aquesta forma, en Jan i jo vam iniciar plegats l'aventura d'anar a cercar la música al Palau del Vent, perquè aleshores ja veia clar que només allà es podia trobar. El camí fins a arribar va ser llarg, però mentre va durar, vaig explicar-li a Jan que en aquell indret és on habiten els vuit vents de la Terra i que no tothom hi pot anar. El camí que condueix al Palau del Vent només el coneixem les dones de vent i, de fet, només nosaltres tenim autorització per arribar-hi. Abans d'arribar al Palau del Vent, es travessa una regió de nombrosos estanys que van quedant a banda i banda del camí, al final del qual un estany molt més gran que cap altre deixa enlairar-se al seu bell mig una cadena que suporta en el cim al Palau del Vent. Què se'ls ofereix? Va dir-nos un cor nombrós de dones de vent que batllaven a l'entrada al palau. Voldríem demanar audiència al gran vent, vaig dir jo convençuda. El meu aprenent,
Després d'allò, en Jan i jo vam retirar-nos per no espatllar-ho més. En Jan es va posar molt trist. Havíem de trobar una solució que de moment no arribava. Per què no us he dit la veritat? Jo no sóc el teu aprenent. Ho he fet perquè aquesta és l'única raó per la qual pots estar aquí, almenys aquí, al Palau del Vent. Preferiria que els haguessis dit la veritat. Ja t'he dit que no ho he fet perquè poguessis estar amb mi. De l'altra manera, no t'haguessis deixat quedar aquí ni un minut més. Jo no vull ser aprenent. Jo només vull trobar la música. Ho entens? Jan, Jan, tranquil·litza't. Així no farem res. Per pensar, hem d'estar bé. Hauríem de trobar alguna cosa que li agradés per cridar la seva atenció. I què faríem llavors? Això no ens permetrà entrar. De primer moment, no. Però si ho planegem bé, potser sí. Recordo un cas d'aquest en el meu poble. Un home no volia deixar entrar ningú a casa seva, ni la seva dona, ni els seus fills. Els avis i les àvies deien que se li havia ficat un menjar dins el cap i que només amb una cosa que li agradés molt i molt, potser ho tornarien. I així ho van fer. Li agradava molt explicar històries de quan ell era jove i el van tenir durant uns quants dies tancats a casa tota la família, enfilant una història per a l'altra, fins que la son i l'esgotament van poder amb ell. Ja ho tinc, ja! Què és el que tens? Què has pensat? Què és el que busques? Digue'm, què és el que tens? Busco la meva agenda, ja. En ella hi trobarem la solució que he pensat gràcies a tu. Dins el meu sarró, al fons de tot, aparegué la gent. I en ella vaig trobar el que buscava. Es tractava del codi de drets i deures de les dones de vent. Explica'm alguna cosa. Paula, Jan, he recordat que el gran vent és un fanàtic de les veterinàries. I mira si ho és, que fins i tot en aquest codi que tenim les dones de vent va fer redactar un article en el que diu que qualsevol dona de vent pot desafiar-lo un curs, perquè està segur de conèixer totes les enverinalles de la Terra. No acabo d'entendre on vols anar a parar. Segons això, Jan, jo, com a dona de vent que sóc, puc desafiar el gran vent a concurs i ell no s'hi pot negar. I què avancem amb això? Si guanyem el concurs, el gran vent ens concedirà el que demanem. I creus que podem guanyar? Si tu vas ser capaç d'escoltar el meu nom i la conversa que vaig tenir amb el Llop de Mar, el gran vent no serà més capaç d'escoltar totes les endevinalles noves que surtin abans que alguna dona de les porti a concurs? Serà millor que comencem a pensar en una altra solució. De sobte, ens ja deixar anar un gran crit d'alegria i em dic... Ja ho tinc! Per què no li diguem des d'aquí el que ens passa? Si és capaç d'escoltar les endevinalles, també escoltarà el nostre problema. No és tan fàcil, Jan. El gran vent té un equip de dones de vent que governa els afers de Palau. Aquest equip, per ordres expresses d'ell mateix, li destria les endevinalles de les altres coses. Diu que tot el que no siguin endevinalles l'avorreix. Bé, en aquest cas, diran l'endevinalla sense dir-la. No t'entenc, Jan. Sí, és molt senzill. L'escriurem i la llegirem, però no la pronunciarem. D'aquesta forma, cap vent no l'apuntarà i cap dona de vent no l'escoltarà. Què et sembla? És magnífic! Com que se'ns havia ocorregut abans. Ja teníem com arribar fins al gran vent. Ara ens mancava l'endevinalla, que, per altra banda, havia de ser molt i molt bona perquè ell no l'endevinés. O, millor dit, perquè ell no la conegués. Prop de l'estany, de vora el palau, hi havia unes dones pescant. Eren algunes de les cuineres. Havien tret força peixet de les aigües i guardaven les cistells de pesca. De cop i volta, en Jan, que feia estona que mirava els peixets, va fer un bot, es posava en peus i exclamava emocionant. L'he trobada! Thank you.
Però, Jan, has trobat l'endevinada, de bo? És perfecta! L'he trobada gràcies als pagets que m'han fet recordar una que m'explicava sempre el meu avi. I què esperes per dir-me? Vine. Agafar un tronquet i l'escrigué a terra. Realment, a mi em va semblar molt bona. Vaig fer l'esforç d'endevinar-la, però em va ser del tot inútil. Quan vaig saber la solució, vaig estirar-me diverses vegades els cabells. Ben decidits a guanyar, vam avançar de nou fins a la gran porta d'entrada al Palau del Vent. Allí, com abans, el cor de dones ens feren aturar. Vam dir-vos que no us volíem sentir més. Doncs ara ho fareu vosaltres i el gran vent. A mesura que les boires desapareixien, ens adonàvem que estàvem
el vingui d'una altra sala, molt més gran que el primer. Vens en totes direccions de travessant, i si passaven gaire a prop de nosaltres, fins i tot ens feien perdre l'equilibri. En un moment determinat, tot aquell tràfic de vent s'ha aturat. Començaran llavors a sonar tot tipus d'instrument de vents, coneguts i altres no coneguts, a compàs d'una marxa que jo vaig reconèixer com la marxa de recepció dels concursants que s'havien atrevit a desafiar el gran vent. Després d'allò, es va fer un llarg silenci que no aprofitava contemplar allò que estava. Era una sala impressionant. Semblava no acabar-se mai. Sobtadament se sentia una veu que ens digui: "Acosteu-vos fins aquí!" Sense temps per pensar-ho dues vegades, vam intentar caminar. La nostra sorpresa fou majúscula quan vam adonar-nos que no hi havia terra, que allò que ens apareixia no era més que vent. Estàvem suspesos en el vent. De fet, tota la sala estava suspesa en el vent. Les columnes de pedra, les cadires, els instruments, que sonaven sols gràcies al vent, la llotja del gran vent, les teles que penjaven del sostre, tot, absolutament tot, estava suspès en el vent. El palau sencer estava suspès en el vent. I nosaltres avançàvem per un terra de vent. D'aquesta manera vam arribar fins a un cercle vermell dibuixat a terra. Abans de prosseguir, la mateixa veu ens tornà a parlar. Atureu-vos! Heu arribat al límit! Si esteu decidits a continuar el desafiament, haureu d'entrar fins al cercle. El cercle és el punt de la retorna. Estem decidits a continuar. Ja sabeu les condicions. Si guanyeu, podreu demanar el que podeu, però si perdeu, el gran vent farà de vosaltres els que heu entrat. Un moment, un moment. La que faig el desafiament sóc jo. Ell no té res a veure. Ell només és el meu aprenent. Però això ara és el que havia quedat. Ja, aquesta és l'única forma que puguis buscar una altra solució si la cosa no surt bé. Si participem els dos i fracassem, no podrem fer res més per ajudar el teu poble. Però això ara és el que havia quedat. És el millor que podem fer. Confiem en nosaltres. A partir d'aquell moment, vaig entrar en el punt de no retorn, i en Jan quedà tallat, sense poder-me reparir. Em fixava les hores amb el gran vent. No l'havia vist mai. Ningú, tret de les dones que la tenien personalment, l'havia vist mai. No era més que això. És a dir, una columna de vent oscil·lava lleugerament de dalt a baix, com si fos una serra. Aquest era el senyal que estava allà, viu i escoltant. Al mig de la columna hi havia un punt molt lluminós que desprenia una claror intensíssima i que feia mal als ulls si la miraves fixament. Si intentaves aprofundir en el punt lluminós, mai no arribaves a saber què hi havia al seu darrere. Semblava perdre's en l'infinit. El gran vent no parlava. De fet, no ho podia fer, perquè està clar que els vents no parlen. I en el seu lloc ho feia la roda de vent particular que manava l'equip de govern. Era la veu que ens havia parlat feia uns instants. Rosa,
És el peix a sortir de dia. I quan es fa fosc, el vol a casa? Vaig escriure la resposta al paper, mentre de fons es sentia un murmuri de veus que provenia de les fileres de cadires que estaven ocupades per les dones de l'Iu. No tenia ni idea del temps que realment disponia per donar una resposta. Així que només ens restava esperar impacients. I no es pot moure de casa. Però això no és veritat. Tu ets dona de vent i saps que això no és veritat. Aquesta és una endevinalla popular i, per tant, és el que la gent de mar pensa del vent. Només coneixent aquest fet, s'encerta l'endevinalla. Després de dir aquestes paraules, hi va haver un enrenou molt fort. Les hores del públic es consideraven estafants. Quan la situació pareixia gairebé insostenible, un gran cop de vent va posar pau. Tothom callà automàticament i retornà al seu lloc. Soldats del vent, atureu-vos! Deixeu-nos estar! El gran vent
Les dones de vent que havien estat de pública del concurs començaren a marxar. En pocs instants, la gran sala quedà buida. Només la dona particular que parlava en nom del gran vent hi restà. Voldria parlar soles amb tu, però amb ell. Això no és possible. Jo sóc la seva veu. Ell només ens ha d'escoltar, i per això no et necessita. Quan hagi de parlar, ja aterrissarem. Un cop va marxar la dona de vent, en Jan va començar a relatar tota la història des del seu inici. Després del relat, es va fer una gran pausa. Es va sentir un so semblant a una trompa i immediatament va tornar a aparèixer la dona que parlava en nom del gran vent. El gran vent diu que t'ha escoltat molt atentament i sembla molt bé el que us està passant, però en desconeix les pauses. La dona de vent es girà cap a la dreta i feu sonar altra vegada aquell so semblant a una tromba. Al cap d'uns instants va aparèixer un grup de dones i els digué: el gran vent us deia que feu venir a presència seva els 8 vells de la terra. Ara mateix! Immediatament van sortir les dones i en pocs minuts començaran a comparèixer els 8 vells. Eren gairebé iguals que el gran vent. Només variava d'uns a altres el color del cuir lluminós, que, de totes maneres, era molt més gran el primer. A partir d'aquests instants, es va establir una mena de diàleg basat en cops de vent. Arribats aquí, va tornar a sonar la trompa molt fortament, i tot aquell corrent de vents va cessar. Oh.
marxar. Viu en pau i tranquil·litat en el seu poble. La felicitat ha retornat a ell, com ho ha fet la música a cada nen. Hi ha, però, una cosa que l'acollegi. Ningú del poble ha cregut mai aquesta història. Diuen que en Jan la va trencar per disculpar la seva escapada, malgrat que ell s'entesti a dir que és la més pura veritat. La gent pensa que el malefici que colpejava el poble es va acabar i no surten d'aquí. Per això m'he decidit explicar-vos la fil per l'altre, per donar testimoni del que en Jan i jo vam viure. Jo vaig ser cridada pel gran vent per substituir en el càrrec a la dona de ben particular. I des d'aleshores he continuat en el Palau del Vent. En Jan és ara un lloc de mar molt experimentat. Sap molt de la mar, del temps, dels vents. Però cada matí, quan salta de llit, encara canta aquella cançó que va aprendre el seu amo i que ell ha modificat convenientment, ensenyant-la a tots els joves del poble.